i sobretot als comerços que feu possible que un any més puguem estar així gaudint d'aquest event tan important per al nostre poble i que en moments com els que estem atravessant pense que és un impuls econòmic molt important per als nostres comerços d'Almasora i també per a gaudir de moments de felicitat en la nostra gent, en els nostres amics, en el nostre poble.